Hola i benvinguts en aquest nou grammar video. Avui concretament parlarem de la possession, la possessió, és a dir, com hem de fer en anglès per parlar de les coses que tenim o no tenim. En principi hi ha dues maneres d'expressar la possessió en anglès. Una manera és utilitzar l'apòstrof i la S per dir de qui és una cosa, d'acord? Per exemple, Maria's sweater, el sweater de la Maria. I una segona manera seria utilitzar un adjectiu possessiu, és a dir, dir her sweater, el seu sweater, d'acord? Si dius her sweater, primer has d'haver esmentat la Maria, perquè si no, si dius només her sweater, no saps de qui és el sweater. Saps que és d'una noia, el seu sweater, her, seu d'ella, però no sabries de qui, d'acord? La primera manera, la de l'apòstrof i la S, sempre té dos components. Sempre té la persona, l'owner, i la possessió, el que té aquella persona. I en el mig hi ha l'apòstrof i la S. Per exemple, tu pots dir Paul has got a ball. En Paul té una pilota. Tens d'una banda Paul, que és la persona, i després tens ball, que és la possessió, el que té en Paul. Llavors, pots dir això o pots dir It's Paul's ball. D'aquesta manera dius de qui és la pilota. It's Paul's ball. És la pilota del Paul. Com es fa? Ficant Paul, apòstrof S. Molt fàcil, d'acord? Mireu, aquí a l'esquerra teniu unes persones i a la dreta teniu el que tenen, les possessions. My father a house, Paul a car, etc. Si féssim servir l'apòstrof i S per dir de qui és cada cosa, ens quedaria quelcom així. My father's house, la casa del meu pare. Fiquem my father, apòstrof S, i ja està, my father's house, la casa del meu pare. The children's books, els llibres dels nens. Children és nens, fiquem apòstrof S, the children's books, els llibres dels nens. Paul's car, Paul, apòstrof S, Paul's car, el cotxe del Paul. I John's dogs, els gossos del John, d'acord? Però aquí tenim un exemple que és the boys' balls. Fixeu-vos, aquí no hem ficat apòstrof S, hem ficat només un apòstrof. I és que quan el posseïdor, quan la persona és plural o acaba en S, que normalment són els plurals, oi?, que acaben amb S, doncs es fica només apòstrof, d'acord? Repassant, quan tenim un owner, un posseïdor, una persona, es fica el nom, apòstrof S, Mary's friend, l'amic de la Mary. Però quan el posseïdor, quan la persona acaba amb S, o és plural, llavors es fica només un apòstrof. James' car, el cotxe del James, veieu? Només hem ficat apòstrof. I quan hi ha més d'una persona que tenen una cosa, per exemple, la Carla i l'Anna tenen una bicicleta, i és de les dues, doncs l'apòstrof i la S es fica a l'última persona. Carla and Anna's bike, d'acord? Aquí tenim unes quantes frases que s'assemblen molt entre si, i que vull que les mirem atentament per veure si veieu la diferència. És molt important entendre quants objectes tenim i quantes persones comparteixen aquests objectes, de quantes persones és. Per exemple, la primera frase. No són ben bé frases, són trossets de frases. The girls' books. Fixeu-vos, the girls' books. Els llibres de les noies. Girls són noies. Per això fiquem només un apòstrof, perquè acaba més, és plural. The girls' books, és més d'una. En canvi, the girls' books, fixeu-vos, the girls' books, això són els llibres de la noia. Només és una noia, perquè és girl i fiquem apòstrof S, d'acord? Així tal qual, si no veiéssim escrit no veuríem la diferència. The girls' books, the girls' books. Però com que la frase seguiria, d'acord? Doncs llavors ja entendríem el què. La següent és the children's toys. Toys són joguines. De qui són les joguines? Dels nens. Children és plural, però com que no acaba amb S, fiquem apòstrof S. The children's toys. En canvi, la següent, the child's toys. Aquí també són joguines, però només són d'un nen. Child és un només. The child's toys. I també va amb apòstrof S. I the child's toy és d'un nen també, però en lloc de ser joguines és només joguina, toy. La diferència és que aquí només té una. The man's moustache. Moustache vol dir bigotis. I de qui són? Dels homes. The man's. He ficat expressament això de children, child, man, perquè són plurals irregulars, així es repasseu també. De qui són els bigotis? Doncs dels homes, man's.
I aquí de qui són? Del Tom. Tom's mustache. Vale? D'una persona. I aquí the man's mustache. Man, home, singular, apòstrof S. D'acord? Molt bé. I ara passem a la segona manera de parlar de la possessió, que és fent servir els possessive adjectives, d'acord? Que hem d'aprendre de memòria, Tenim my, el meu, your, el teu, his, el seu, d'un noi, her, el seu, d'una noia, our, el nostre, your, el vostre, i their, el seu, vale? Aquests sempre després porten un nom, vale? Bueno, pot ser un adjectiu també, no? Però això sempre va davant d'una altra paraula, d'acord? Per exemple, I have my pens. I have my pens. Fixeu-vos, aquest my vermell d'on ve? Ve de I, de jo. Jo tinc els meus bolis. En aquest cas coincideix jo i my, meus. You have your shirts. Tu tens les teves camises. Aquí shirts vol dir camisa. Clar, dependrà del que sigui la paraula, vosaltres traduireu your per el teu o la teva. D'acord? En aquest cas seria les teves camises, perquè shirts vol dir camises. You have your cameras. Tu tens les teves càmeres. You i your també coincideix, oi? He has his caps. Ell té les seves caps. Les seves tasses, d'acord? I en aquest cas també coincideix. She has her blouses. She has her blouses. Ella té les seves bruses. De qui són les bruses? D'ella, She i her. D'acord? Aquí teniu uns quants exemples més. Si necessiteu llegir-los un altre cop, doncs feu pausa al vídeo i els examineu amb deteniment, d'acord? És molt important, com a primer pas, sempre fixar-vos de qui són les coses, ¿vale? Perquè fixeu-vos, aquí no coincideix. Mireu com s'assemblen aquestes frases, però com són de diferents. Si jo dic, I live with my parents, jo visc amb els meus pares, my parents, ¿vale? Però si dic, I live with your parents, llavors estic dient, jo visc amb els teus pares, que també pot ser, també pot passar, que visquis amb els pares d'un altre, oi? I live with your parents, jo visc amb els teus pares. I si dic, I live with his parents, això vol dir jo visc amb els seus pares. Això vol dir que vius amb algú, amb els pares d'un altre. I live with his parents. Jo visc amb els seus pares. I finalment, I live with her parents. Jo visc amb els seus pares, però els pares són d'una noia. Fixeu-vos, com canvien aquests exemples amb els anteriors, que coincidien. A veure si amb això ho enteneu una miqueta més. Segur que coneixeu el Ricky Rubio. El Ricky Rubio ara té un equip, que és el Barça, oi? Ricky's team is Barça. Ricky, com que és singular i no acaba més és singular, fiquem apòstrof S i estem dient que l'equip del Ricky és el Barça. Ricky's team is Barça. Que això és el mateix que si jo digués his team is Barça. El seu equip és el Barça. Fixeu-vos, és el mateix. I el Messi? El Messi també és el Barça, el seu equip, oi? Com serà la primera? Igual que Ricky's team is Barça, serà Leo's team is Barça. Veieu com es fa igual? I his team is Barça, igual. Ara què passa? Els dos comparteixen equip, d'acord? Per tant, podríem dir their team is Barça. Their team is Barça. El seu equip és Barça. El seu d'aquí, d'ells, de tots dos. Their vol dir seu d'ells. D'acord? I el Pujol? El Pujol també és del Barça. Carles' team is Barça. Però fixeu-vos, el Carles, el seu nom acaba amb S. Per això només fiquem un apòstrof. D'acord? I que ràpid hem arribat al final. Bueno, si us fa falta, doncs torneu a mirar el vídeo i a veure si ho enteneu. I llavors feu els exercicis. Vinga, adeu, fins aviat. Recorda, pots fer els exercicis que hi ha a la web i corregir-te. Tens la solució amb àudio. Jo mateixa et parlo i et dic el perquè de les respostes.